Haig de fer constar l'íntima relació i profunda amistat que des de sempre he tingut amb en Jaume. Tal volta, això no em fa ser prou neutral al comentar el seu historial, si bé crec fer-ho amb sinceritat absoluta, volent testimoniar el seu bon exemple ciutadà i l'estimació col·lectiva que se li té. Per tant, breument, pretenc exposar una mica les activitats que jo considero més importants que el Jaume Canyameres ha fet durant la seva vida. Per tant, responguem a qui és aquest homenatge que en aquest acte es fa. Dels meus primers records, tinc present el Jaume just a l'entrada de les tropes nacionals a Terrassa, vol dir que fa un grapat d'anys, quan ell hauria de tenir 7 o 8 anys, com ja sol, corria pel carrer Cremat, on vivia i havia nascut, anant a la plaça Vella una i altra vegada i mirant encuriosit el que passava concretament les parades al carrer dels Moros que hi venien que viures a una població desnodrida després de tanta escassetat. I com aquests, sols acceptaven el pagament corresponent a monedes de plata. En Jaume era, i és encara, inquiet en grau superlatiu. Sempre ha volgut veure i entendre tot el que succeeix arreu. I aquesta falera tan característica l'ha cultivat en tot moment, fent-lo partícep i fins i tot algunes vegades autor o coautor d'alguns aconteixements. També és un home senzill i generós, sense pretensions. És un pare de família nombrosa, ben avinguda, que ha viscut tota la vida a Terrassa, amb dedicació i esperit altruista i de servei, propici a ajuntar-se amb altres ciutadans i amics per tal de ser agents de promoció social i activistes de reformes o d'actuacions de tota mena que hagin considerat necessàries o convenients. És i ha estat sempre humil i sol·lícit treballador per la prosperitat social. Per això he constatat que l'opinió ciutadana el considera mereixedor de l'homenatge que se li tributa. Parlem, no obstant, d'unes quantes coses que potser són els perquès. El Jaume va ser alumne des de molt jovenet de l'Escola Social, del molt reconegut i estimat mestre Joan Artigas Lapeyri, home insigne de rellevant cultura cívica que tan bona llavor va sembrar als seus alumnes fent-los esdevenir a molts d'ells ciutadans exemplars d'aquesta ciutat. Ben aviat, ja encara des de la clandestinitat, va pertànyer al moviment Escolta, en l'agrupació Font i Seguer dels Minyons de Muntanya de mossèn Antoni Valle. Allà va ésser deixeble d'en Miquel Gibert i de Manel Ametller, company d'en Joan Fornells, d'en Francesc Oliver, d'en Josep Pou, d'en Joan Turull, d'en Francesc Lua i tants altres bons ciutadans. Va estudiar i té la carrera de pianista. Com a nota curiosa, podem dir que en les seves representacions dels Pastorets i altres actuacions festives de la joventut del centre social, en Jaume hi participava tocant el piano i acompanyant els actors cantaires, i un feia amb tanta vehemència i nodrida cavallera que portava que va rebre el sobrenom del Beethoven, amb el que encara el coneixen i l'anomenen alguns dels companys d'aquest temps. Més tard, va ser cantor de la Massa Coral de Terrassa quan la dirigia la senyora Rosa Puig. Va conèixer i seguir, just a la seva adolescència, les activitats de la institució ambrosiana, que algú recordarà encara, quan a partir del 1944 un grup d'exfeixistes, sota la protecció de la parròquia de la Sagrada Família, regida pel reverent mossèn Joan Fortuny, home humil i valent, de grata memòria, intentaren el foment de la cultura i la catalanitat amb periòdics actes, conferències, concerts i concursos de piano. El règim imperant tenia llavors el monopoli de la cultura
I quan es va donar compte que l'obra arrelava vivament a la ciutat, l'any 48 va ésser indignament clausurada i els seus protagonistes més destacats vergonyosament amenaçats amb pintades grotesques a les façanes dels seus edificis. Els protagonistes destacats d'aquest moviment, fruit primerenc de la renaixença cultural antifranquista a Terrassa, foren en Francesc Puig Ubach, l'Antoni Sumsa i Closa i en Màrius Samarra Aroza i el Josep Maria Domènech i Fargues, per citar algun dels noms més famosos dels promotors. La Fundació Torró del Palau, de la qual en Jaume va ser cofundador quan encara n'era patró, va editar una obra d'Antoni Sumsi recollint la història i la programació d'aquesta associació amb títol d'Associació Ambrosiana, la recerca de la identitat nacional, amb un pròleg del pare abat emèrit de Montserrat, don Cassià Maria Just. En Jaume també fou membre de la Joventut d'Acció Catòlica de Sant Esprit, vicepresident de la seva junta directiva juntament amb en Joan Baca i, quan era president, l'Emili Badiella i Bosch. Un primer gest del Jaume en aquest lloc va ser el sumar-se a la proposta d'en Lluís Iribarren d'ampliar la relació de noms de joves d'Acció Catòlica assassinats que figurava a la paret del vestíbul del centre social, afegint-hi els noms dels feixistes que també havien estat assassinats i que pel seu caràcter catalanista havien estat silenciats i oblidats, i així es va poder aconseguir. També, amb la pretensió d'obrir l'entitat catòlica i la seva joventut a totes les organitzacions juvenils de la ciutat, s'organitzaren les Setmanes del Jove, ofertes a tothom amb la pretensió de celebrar-les un cop cada any. D'entrada, obtingueren una gran resposta ciutadana. Entitats com el Centre Excursionista, els Amics de les Arts, la Penya Ciclista, la Colla Tabola, el Club d'Escacs, la Colla dels Optimistes, el Centre Social, el Casino del Comerç i moltes altres agrupacions juvenils es mobilitzaren per participar-hi i durant una setmana es feren competicions esportives de tota mena i actes formatius pel jovent en conferències especialitzades que omplien sempre el Teatre Recreu. Com a acte de clausura de la setmana, es va organitzar un final de festa amb una concentració al passeig, on es va llegir un petit parlament molt poètic escrit pel professor Miquel Aleu quan encara no era sacerdot. I a continuació es va fer una exhibició gimnàstica del famós Joaquim Blume, i, per últim, unes curses fetes amb to humorístic. El passeig es va omplir de gom a gom i l'acte es va celebrar amb normalitat, fins i tot, diríem, amb força èxit. En Jan Baca havia fet el cartell propagandístic, que alguns encara recordareu, i en Jaume, per raó del càrrec, era un dels principals protagonistes d'aquell acte. Perdoneu, però vull contar un fet, aquest particular, que tal volta us pot fer una mica de gràcia. Heus aquí que aquell mateix dia, aquest final de la setmana del jove, el governador civil havia convocat els principals alcaldes de la província per sermonejar-los, ja que, segons ell, les coses no anaven prou bé i calia posar a ratlla els desobedients. El senyor Clapés Targarona, alcalde, que com és natural va assistir a la bronca, el seu retorn a Terrassa es va trobar amb la festa que hem esmentat i que l'aglomeració de joves que hi havia en el passeig no permetia que el seu cotxe pogués arribar a casa seva, que hi vivia. Se'n va anar a l'Ajuntament, va cridar el cap de la Guàrdia Municipal i va ordenar que detingués immediatament els organitzadors d'aquell acte. El senyor Martín Borregón, el caràcter de cap de la Guàrdia Municipal, acabava d'obtenir, únicament va localitzar un dels membres de la Junta i el va conduir a l'Ajuntament. Immediatament ens vam enterar del fet i tots els altres components de la Junta Directiva hi acudirem, on l'alcalde, senyor Clapés, molt enfadat, ens va ordenar que anéssim immediatament a l'hospital i paguéssim 500 pessetes com a càstig o multa i escombréssim després el passeig, que hi hauria quedat malmès per la gentada
i els municipals ens vigilarien. La superiora de l'hospital no ens volia cobrar la multa, però a insistència nostra va accedir-hi i ens va assignar un rebut, el text del qual nosaltres mateixos vam redactar. Acte seguit, ens vam negar a escombrar el passeig i llavors el senyor Barragón digué doncs, que l'endemà al dematí ens volia tots a l'Ajuntament bajo ninguna excusa ni pretexto. I així ho fèrem. I quan ens anava a rebre el senyor alcalde, es va presentar el senyor Joan Marquès Casals, que era regidor en aquell temps, i amb to molt seriós i segurament més sarcàstic i bromista que seriós, digué davant nostre el senyor Clapés, Josep, ja saps el que has fet, d'aquests xicots són molt perillosos, i ara faran servir el rebut que han aconseguit, el faran ampliar, el col·locaran a la façana del centre social i el tindran allà per sempre per coneixement de les futures generacions. El senyor Clapés, que li feia molt mal al genoll, que estava de mal humor per allò del dia anterior, sols li faltava la intervenció del senyor Marquès, no podia aguantar més i exclamar, marxeu tots, i ho repetí diverses vegades. I així varen posar fi a aquell còmic accident. Volíem encara fer una mica més de soroll per recuperar les 500 pessetes i parlàvem de fer un recurs, però el senyor prior, doctor Castelltort, ens cridà i ens digué que de cap manera havíem de fer res més, que aquell import era molt ben donat a l'hospital. M'agrada descriure aquest fet que demostra el tracte benèvol gairebé propi d'una pel·lícula italiana que ens dispensaven, almenys, les autoritats municipals. A principis dels anys 60 es va fundar la llibreria Àmfora, una altra acció del Jaume Canyameres i molts altres, en un local de la plaça Vella, que es va aconseguir arrendar gràcies als bons oficis del Josep Vallvé Sallent, que era marmesó i propietari difunt del propietari difunt. Vàrem constituir una petita societat que es dedicà a promocionar la venda de llibres catalans. Vàrem divulgar a Terrassa, entre molts altres, els llibres d'espiritualitat de l'editorial Estela en la seva recent traducció catalana i la documentació del Concili Vaticà II que s'anava promulgant. Fou també un lloc de trobada, d'exposicions, de conferències i tertúlies. Juntament amb el Jaume foren protagonistes destacats els germans Antoni i Manuel Ventura, l'Emili Badiella Bosch, el Daniel Criach, el Raimon Escudé, el Josep Maria Puig Domènec, en Manel Ametller i l'Anícia Puig i molts altres, i una llista seria francament llarga. Durant molts anys va ésser popularitzadora de llibres catalans i lloc idoni per les trobades de la gent inquieta. Com a anècdota curiosa, cal indicar que un terrassenc hostil a les tendències progressistes que l'Àmfora representava, el nom del qual val més ignorar, va aconseguir que la FECSA, sense previ avís, suprimís repentinament el subministre elèctric, alegrant que el nostre contracte tenia com a titular un antic propietari difunt. La llibreria va haver de promoure una acció judicial que va defensar voluntàriament l'advocat a l'estranger i fins a la sentència, que lògicament ens va ser favorable, haguérem de funcionar amb un Petromax amb el corresponent sorpresa de tothom, però també amb certa publicitat gratuïta. Més endavant, després de l'atemptat que es va fer a la llibreria Franciscàlia dels Caputxins de la Diagonal, tinguérem la confidència de que es projectava una acció similar a l'Àmfora. Vàrem lograr desmuntar-la amb incidents que ara ja seria massa llarg de relatar. També cal constar que ha participat el Jaume activament en les primeres eleccions municipals de la postguerra de Terrassa, en les que els senyors Barenys, Fresnadillo i Pedró aconseguiren ésser regidors de l'Ajuntament d'aquesta ciutat. Això produí un complicat procés electoral i una sentència del Tribunal Contenciós Administratiu per aconseguir-ho. En Jaume fou un dels apoderats d'aquesta candidatura, segons escriptura pública del notari d'aquesta ciutat, don Alfons Rivera Simó, número 839 del protocol de l'any 1967.
Aquests fets ocorregueren de la següent manera. Segons la legislació vigent, el consistori dels ajuntaments era format per 3 grups de regidors, el nombre dels quals depenia del cens d'habitants, sobre el que s'establia el percentatge. Aquest nombre es repartia en terceres parts iguals les representacions dels òrgans fonamentals que els òrgans fonamentals senyalava, que eren els cabeza de família, l'organització sindical i el municipi. Per poder presentar-se com a candidat pel terç familiar, ja que les altres dos, els dos terços pràcticament no tenien altra possibilitat que el nombrament directe de les forces que llavors manaven, aquests podien ser elegits pels caps de família, però per ser candidat calia haver aconseguit 4 avalistes que fossin regidors o exregidors d'aquell règim. Aquesta funció, a partir del moment nacional, no va poder-la fer ningú. És a dir, les candidatures es presentaven i resultaven úniques i així sortien elegits. En aquell moment, l'Antoni Barat Igual, que havia estat regidor i, per tant, acreditava tenir el requisit exigit, s'oferí per signar l'aval i s'oferí també per aconseguir les signatures dels restants. I així ho va fer. I els senyors Joan Barenys, Andreu Fresnadillo i Llorenç Padró, presentant la seva candidatura per a les eleccions municipals del terç familiar corresponents a l'any 1966 amb tots els requisits legals. Hi havia per això preparada la candidatura oficial, que sempre era l'única, i per tant mai hi havia eleccions, ja que aquesta era automàticament elegida per ser única. La nova situació creada per 2 candidatures forçava un procés electoral que, segons sembla, es volia evitar a tota costa. Doncs el que va succeir és que un dels avalistes dels candidats, de Barenys, Fernandillo i Padró, es retractà, dient que havia signat l'aval a aquesta candidatura sense saber ben bé el que es tractava i volgué desistir de la signatura i retirar l'aval. I així ho va fer en compareixença oficial. A la vista d'aquesta manifestació, la Junta Electoral del Cens va retirar la candidatura que podríem anomenar de l'oposició i tota vegada que quedava únicament l'oficial, que era l'única, aquesta era automàticament elegida. Es va presentar un recurs, no pas amb gaires il·lusions, en el Tribunal Econòmic Administratiu. Aquest recurs el va presentar l'advocat Muntanyola Tei, que era un administrativista molt famós a Barcelona, i quan ja estàvem ben desanimats, en data 4 de gener del 67, la Sala Segona del Tribunal Econòmic Administratiu de Barcelona va dictar sentència, estimant íntegrament la demanda i declarant vàlida la candidatura dels recurrents, deixant sense efecte els nomenaments de regidors impugnats i obligant a la Junta Electoral a la celebració d'eleccions. En data d'abril del 1967 es celebraren per primera vegada després de la instauració del Camp Nou Règim les eleccions i foren amb tota normalitat guanyadors els senyors Barenys, Padró i Fresnadillo, que guanyaren amb aclaparadora majoria. A partir d'aquest fet, ja hi hagueren sempre més, en el temps successiu, les eleccions corresponents que foren celebrades amb tota normalitat. També en Jaume ha estat i és encara membre d'Òmnium Cultural. Terrassa té l'honor de ser la primera delegació territorial d'aquesta entitat i també d'haver aconseguit a través d'ella la primera subvenció de l'Ajuntament, d'un ajuntament, el nostre, destinada a financiar l'ensenyament de català a les escoles nacionals. A través d'aquesta delegació, que ja havia organitzat les classes sota la direcció de l'Anna Santa Maria, medalla també de la ciutat, havia promogut principalment aquesta concessió de la subvenció al senyor Isidre Vives, que era regidor d'aquest ajuntament. Era un home modest,
molt coratjós en la defensa de tot nivell de la llengua catalana i va aconseguir incloure la subvenció de referència al pressupost municipal detallant l'import i la seva destinació específica. Obtingué també un certificat de la corresponent partida pressupostària quan l'alcalde de la ciutat era el senyor Josep Donadeu i Catafal, personatge estimat que ha mort precisament avui fa 8 dies. Aquest exemple terrassenc, a poc, es va anar sent imitat per gran nombre d'ajuntaments de Catalunya i tots acabaven subvencionant i establint l'ensenyament del català a les escoles nacionals. Fins que arribà a Barcelona, ciutat que també va discutir el consistori aquesta pretensió i no es va aconseguir per un vot de diferència en contra del consistori. L'any 1970 va ser elegit president dels Amics de les Arts el senyor Salvador Lavedra, que renovà sensiblement l'entitat. Més tard fou president en Jaume Canyameres. A la nova junta hi formaren part ja en Jaume Canyameres com a secretari, en Cesc Abad, Carles Escudé, en Joan Rovira i altres com a vocals. En Jaume tenia ja una correspondència regular amb escriptors i artistes catalans exiliats i era sensible a la tristesa que comporta l'exili forçós de la pàtria. La gènesis d'aquesta preocupació, segons diu, li va venir a llegir un llibre d'Anna Murià titulat Crònica de la vida d'Agustí Bartra i es proposà connectar-hi. I ho aconseguí, i tuvo resposta. I així van iniciar una correspondència i parlar del seu retorn. Al final ho varen decidir, i el senyor Agustí Bartra i la seva companya Anna Murià vingueren i s'instal·laren a Barcelona. A la seva arribada, en Jaume organitzà una bona i nombrosa rebuda. A l'aeroport, després aquesta gent es trobaren sols a Barcelona i fins i tot pensaren retornar a Mèxic. Es van anar deprimint fins que al cap d'un any de residir a Barcelona decidiren acceptar l'oferta que se'ls va fer des de Terrassa, ja que en Salvador Lavedra els facilitava vivenda. Agustí Bartra i l'Anna Murià es trobaren amb un gran acolliment a la seva pàtria. També en Jaume va ser mecenes del dibuixant Josep Bartolí i organitzar una molt exitosa exposició retrospectiva de la seva obra a la Pia Almoina de la plaça Catedral de Barcelona. El 19 d'abril de 1979, en Jaume fou elegit regidor del nostre Ajuntament en les primeres eleccions democràtiques. Ho fou per Centristes de Catalunya, juntament amb en Carles Puig, amb en Josep Pous i el Pere Espinet. Va ser regidor durant dues legislatures consecutives, en la segona d'elles com independent. Durant tot el seu exercici com a regidor, va col·laborar intensament a la Comissió d'Hisenda, on per la seva preparació professional resultava més útil. El dia 21 d'abril de l'any 2009, la Generalitat de Catalunya va concedir a en Jaume Canyameres la Creu de Sant Jordi. En Jaume és professor mercantil i expert comptable. Ha treballat al despatx dels advocats de la plaça Vella, formant equip amb els germans Badí i l'Àngel Fernández, durant més de 30 anys, fins a la seva jubilació. Mai han tingut desavinences, tot i que aquestes professions fàcilment les motives. L'assessorament d'una munió d'empreses, principalment textil, avui lamentablement desaparegudes, va ser l'activitat primordial del despatx. La indústria textil era molt important durant més d'un segle i va donar lloc a la prosperitat i creixement demogràfic de la nostra ciutat. Avui constatem que és quasi residual. Però el caràcter curiós i entremetador del Jaume el va fer investigar els orígens, els perquès i les conseqüències de la malaurada guerra civil de la nostra infantesa, quan als ambients oficials semblava que tot quedava reduït a bons i dolents. I aviat va constatar la fal·làcia d'aquesta premissa tan extensa en la versió oficial del conflicte. Com una fura, va començar a recollir informació, a llegir i estudiar documents i els arxius de les empreses al seu abast,
a cercar i col·leccionar llibres de totes les tendències. I així va constatar el caràcter polièdric de la contesa i la gran diversitat ideològica de les forces que s'hi enfrontaven, i fins i tot dintre de cada bàndol. Això va permetre publicar alguns treballs sobre les col·lectivitzacions de la indústria local i dels seus assajos o intents, sovint frustrats, i recollir i col·leccionar les actes amb les anècdotes dels comitès de col·lectivització corresponents, avui dipositades a l'Arxiu d'Història de la Ciutat. La Biblioteca del Jaume, dedicada quasi monogràficament a la Guerra Civil, depassa 4.000 volums. Es troba degudament ordenada i sistemàticament informatitzada, amb les fitxes corresponents, i actualment té un tram en tràmit la seva donació al Memorial Històric de la Contesa. Avui, en Jaume Canyameres i Cortázar, encara actiu, és president del Grup Filatèlic i Numismàtic de Terrassa. Té una molt nodrida descendència i és recentment vidu de Teresa Sanahuja i Carreras, esposa i mare de família exemplar. Aquesta dona, a més d'atendre les responsabilitats familiars en caràcter magistral, ha sigut sempre una catequista vocacional i ha tingut el suport del seu marit, que l'ha acompanyada sovint a recessos, a reunions per complir la seva funció. Ella sentia de debò el missatge conciliar. Era bondadosa i respectuosa amb tothom. Avui la recordem amb afecte. Ell, en Jaume, avui jubilat per l'edat, no deixa d'estar present a tots els actes de caràcter ciutadà. Dedica el seu temps a escriure un articlet setmanal al periòdic local. La seva vida pertany a una generació que ha sofert penúries de tota mena, però que amb la tenacitat ha contribuït vivament a salvar la supervivència del nostre poble amb la seva autèntica personalitat. En Jaume hi ha contribuït i s'ha mantingut fidel, actiu i responsable a la ciutadania. Així ho reconeix el Consistori, fent-se ressò i l'honora amb la medalla d'or de la ciutat. Felicitem-lo.